Avui us parlem del mètode TIAG per atendre persones amb trastorns de l'espectre autista, el TEA, que són usuàries del Centre Ocupacional FUPAR. La metodologia implementada plenament és pionera a Catalunya. Empreses, administracions públiques, estudiants d'enginyeria i també els particulars sumen esforços per avançar amb el vehicle elèctric i guanyar els de motor d'explosió. Les empreses del sector de l'alimentació han tingut una cita aquesta setmana a la Fira de Barcelona. El Saló Alimentari arriba a la 21a edició i celebra 40 anys amb una trobada en què s'espera l'assistència de més de 1.000 expositors. La Fira del Sabó de Montgai és única al món. Aquest municipi de la Noguera ha aconseguit convertir el seu passat saboner en un dels seus potencials. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui us parlem del mètode TIAG per atendre les 12 persones amb trastorns de l'espectre autista, el TEA, que són usuàries del Centre Ocupacional FUPAR. La metodologia implementada plenament és pionera a Catalunya. Es basa en espais adaptats i en l'anticipació de les tasques. I com comproves que està ben feta? FUPAR aplica des del gener el mètode TIAG per atendre les 12 persones amb trastorn de l'espectre autista que són usuàries del centre ocupacional. La metodologia implementada plenament és pionera a Catalunya. Es basa en espais adaptats i en l'anticipació de les tasques. Així, el projecte ha inclòs dues noves sales específiques per a aquest col·lectiu sense estímuls auditius ni visuals. A cada sala hi ha un cronograma, una mena d'agenda diària amb pictogrames. El que és molt important són els estímuls. Zero estímulos, tant visuals com auditius. L'anticipació, molt important. Per què? Perquè els hi donem seguretat i estabilitat. I llavors què passa? Que en cada moment saben el que han de fer. Vale? Això els hi disminueix l'angoixa, vale? I el que puguin moure's de manera autònoma per dintre, en aquest cas, dintre de FUPAR. Veureu que la sala, per exemple, aquesta de treball individual, és de cara a la paret. Treballa de cara a la paret i amb biombo a banda i banda. Això et sobta molt, perquè en cap moment previ sempre havíem pensat, no?, l'estimulació de les persones amb discapacitat, que els hi i en el seu cas no, ja estan prou estimulats. I el que volem en aquella estona és que el seu cap descansi, es tranquil·litzi i únicament es pugui centrar en un tema concret. Per tant, estan treballant això, amb entorns, amb una taula, de cara a la paret, biombo i biombo. Sempre amb rellotge en mà, perquè el que entenem és que hem d'anar trencant, d'aquí ve que l'espai sigui important, però el cronograma, la temporalitat, també sigui molt important. Les persones amb aquest trastorn tenen una mena particular d'entendre les emocions. Necessiten espais que els donin seguretat i saber què faran al llarg del dia amb molta antelació. Aquesta metodologia ha millorat satisfactòriament la qualitat de vida dels usuaris. Perquè estem més tranquils aquí. No hi ha tant soroll ni res. Estem més tranquils. Vaja. Millores al 100%, i a més en un plaç de temps molt curt. Vale? Teníem una miqueta de por i de reticència perquè no sabíem com actuaríem, vale? Però la veritat és que el resultat és espectacular. Conductes disruptives que impedien el seu dia a dia fer-lo de manera normal, amb aquest tipus de feina, amb aquest tipus d'anticipació, ells són capaços de fer-ho de manera autònoma i que no hi hagi cap tipus de contratemps, perquè està tot molt mil·limetrat. Hem de complir molt bé horaris i sempre fer el que ens toca. L'adequació dels espais durant les vacances de Nadal i la formació dels educadors en la metodologia en els últims anys s'ha pogut fer gràcies al suport del grup BBVA. L'entitat financera aporta anualment 200.000 euros a aquesta fundació. Nosaltres utilitzem el mètode TIAG, vale? Però l'utilitzem de manera una miqueta especial, perquè si l'utilitzéssim 100% els ficaríem en una bombolla, que és el que no volem, perquè volem encara potenciar el que puguin anar a fer esport, el que puguin relacionar-se amb altres persones, vale? D'altres característiques i altres condicions. Els americans potser ho aplicaven d'una manera totalment sistèmica. En el nostre cas hem intentat aplicar-ho, però potser hem suavitzat algunes coses, perquè el que ens sembla és que
tot i que per una banda els hem de donar aquesta seguretat en l'espai i en el coneixement, també per altra banda el que volem és que ells aprenguin a conviure amb la resta de la societat. De fet, a FUPAR atenem a més de 300 persones amb discapacitat i quan veieu aquestes aules veureu que estan ubicades en un espai que per entrar i sortir utilitzem les mateixes instal·lacions, els mateixos vestuaris, els mateixos lavabos. I per tant el que volíem era, sí, d'acord, volem acostar-nos a les persones amb TEA, però també volem treballar molt el que és el tema de relació i d'interacció amb els altres. I per tant necessitem tenir el TIC com a model, però no volem crear només una societat com un globus, sinó que el que volem és aquesta normalització i aquesta inclusió. Treballar amb aquest tipus de persones és xulíssim, és un repte molt dur també, però que si ho fas amb il·lusió, si ho fas amb ganes, els resultats són espectaculars i val molt la pena. FUPAR ha adaptat el mètode a les seves necessitats perquè les persones amb autisme convisquin amb la resta d'usuaris i puguin relacionar-se amb la ciutadania sense aïllar-se en una mena de bombolla. Empreses, administracions públiques, estudiants d'enginyeria i també els particulars sumen esforços per avançar. Però el vehicle elèctric no és nou. Fa un segle que l'automoció va començar amb aquest model, però li va guanyar la cursa el motor d'explosió. Sembla que per fi tothom s'ha posat d'acord. El vehicle elèctric és el futur del transport. Empreses, administracions públiques, estudiants d'enginyeria i també els particulars sumen esforços per avançar en aquesta línia i en els últims 15 anys s'ha fet l'empenta definitiva. Però el vehicle elèctric no és nou. Fa un segle que l'automoció va començar amb aquest model, però li va guanyar la cursa el motor d'explosió. 100 anys després tornem a parlar de vehicle elèctric i ho fem passant per una tecnologia molt millorada respecte a la que havíem tingut anys endarrere, amb unes bateries que acumulen ja energies que ens permeten fer més de 250 quilòmetres sense haver de repostar. Ho fem també amb uns vehicles que tenen unes prestacions pràcticament igual ja als dels vehicles tèrmics, per no dir exactament igual, i ho fem encara amb una gran necessitat, que és la necessitat de futur a molt curt termini, que és el de que aquests vehicles puguin recarregar. No només es porta electricitat en lloc de carburants, a més, no emet fums de forma local, per tant, no genera contaminació local, és a dir, ens ajuda moltíssim a millorar els mals índexs que tenim de qualitat de l'aire. Tampoc genera soroll. És molt més eficient energèticament que el tèrmic i, a més, ens permet fer una altra cosa, el vehicle elèctric, és posar les energies renovables dins de la nostra mobilitat. Ja tenim el marc regulatori a punt. Durant 5 anys hem modificat el Codi Civil, que és allà on ens diu que si podem o no podem posar recàrrega a casa nostra sense gaires permisos dels veïns. No? Hem modificat la llei del sector elèctric perquè sigui possible revendre l'electricitat. Hem modificat el reglament de baixa tensió perquè sigui possible connectar cotxes elèctrics. Hem estandarditzat la forma de la recàrrega. En aquests moments es donen tots els factors necessaris perquè aquesta resistència al canvi siguem capaços de vèncer-la. Soc usuari habitual, gairebé 80.000 quilòmetres recorreguts en vehicle elèctric, amb un Nissan Leaf, però vaja, podria ser qualsevol altre, i 3.500 quilòmetres cada mes. Si ara mateix hagués de canviar qualsevol dels cotxes de casa, són dos, aquest elèctric i un altre, ho tindria claríssim, és a dir, els cotxes convencionals de benzina i dièsel em semblen actualment primitius. Per un habitant, per exemple, de Terrassa, que es desplaça diàriament a Barcelona, doncs ho pot fer sense pagar peatges, no pas per la C58 o pel nus del Papiol, sinó per túnels de Vallvidrera. Pots aparcar de franc a municipis com Barcelona, com Sant Cugat, 1 euro als 100 quilòmetres de consum, entre un 50 i un 75% de descompte en l'impost de circulació de vehicles de l'Ajuntament. Estem parlant de manteniment gairebé zero d'aquest cotxe, no té res, és un motor molt senzill. La pega més gran, si tens la mentalitat de que necessito el cotxe per tot i per tots els meus desplaçaments, és l'autonomia.
Pero si piensas que yo me faig 3.500 cada mes, t'haig de dir que a mí cada mes me facilita el 95% de meus desplaçaments. Era un plus de feina porque habías de desenvolupar todo lo que tiene un coche de combustión, todo lo que tiene un coche eléctrico y l'híbrid, porque lo has de ajuntar todo, ¿no? Pero bueno, aquest extra de motivación es compensaba por el extra de aprenentatge. Ens agradava molt la competició i el món de l'automoció, però al final volíem treballar i de cara al futur les energies renovables són la clau, no? I pensàvem que posar un peu en el tema de l'electromobilitat era interessant. La veritat és que quan nosaltres vam començar a fer vehicles híbrids endollables o híbrids, sí que érem els primers, però ara ja s'ha convertit en una tendència. La Fórmula 1 des de fa un temps ja podríem dir que és una fórmula híbrida. Amb el KERS, el Kinetic Energy Recovery System, ja és un sistema híbrid. Els cotxes de Fórmula 1 ja incorporen un motor elèctric i després en paral·lel està la Fórmula E, que ja són 100% elèctrics. Per tant, sí que hi ha una presència. Sembla que no, que serà el futur, no, és ja una realitat. El problema és que no és una realitat a Espanya, però sí que ho és en la resta d'Europa, no? I un dels principals inconvenients és que no tenim una xarxa d'infraestructura pública de punts de recàrrega suficientment àmplia o distribuïda en corredors, amb les vies d'accés a les principals ciutats, que els altres països europeus ho tenen, nosaltres encara no ho tenim. Tenim unes xifres, no?, que ens demostren que els clients del vehicle elèctric condueixen el doble de quilòmetres a l'any de mitja que els clients d'un vehicle de combustió. Per què? És perquè realment conduir un vehicle elèctric és un plaer. Condueixes un cotxe que no fa soroll, que no té vibracions, una conducció molt suau, una gran acceleració, són més dinàmics de conduir que un cotxe de combustió per al repartiment de pesos que té el cotxe. Realment no és el futur ni és algú que està molt lluny, molt lluny. Realment, si el proves, te'l compres. Les empreses del sector de l'alimentació han tingut una cita aquesta setmana a la Fira de Barcelona. El Saló Alimentària arriba a la 21a edició i celebra 40 anys amb una trobada en què s'espera l'assistència de més de 1.000 expositors i més de 140.000 visitants. Les empreses del sector de l'alimentació tenen una cita a partir d'aquest dilluns i fins dijous a la Fira de Barcelona. El Saló Alimentària arriba a la 21a edició i celebra 40 anys amb una trobada en què s'espera l'assistència de més de 1.000 expositors i més de 140.000 visitants. 7 empreses de la ciutat tindran estand propi amb l'objectiu d'atraure nous clients i relacionar-se amb altres companyies. Una d'elles és Casual Fruit, que proposa un snack a base de fruita liofilitzada. Nosaltres vam iniciar aquest procés amb la idea de fer la nostra marca, que existeix avui, és Casual Fruit, i és un producte estupendo i a més que s'està distribuint molt bé, inclús s'està exportant molt bé. Però l'esforç que un ha de fer en màrqueting per crear marca, per molt que tinguis un bon producte, doncs és enorme i no teníem aquestes possibilitats. Llavors hem decidit modular una mica més el negoci cap a un model de B2B. I això vol dir, doncs, que en comptes de nosaltres estar batallant per fer la nostra marca, el que fem és que oferim una solució tècnica que ja hem provat amb la nostra marca, que és molt bona, per altres marques que ja tinguin un catàleg molt important i de producte que necessitin complementar-lo amb alguna cosa que sigui realment nova. De la fruita, el biltong, una varietat sud-africana de carn seca que comercialitza la companyia santcugatenca African Tasties amb Cubdu. L'únic que fem és agafar bistecs de vedella d'aquí de Girona, vedella fresca, vedella que no està ni hormonada, ni medicamentada, ni res, molt alta qualitat, i l'únic que fem és massar-lo amb vinagre de Mòdena, IGP de raïm de la Rioja, i el veiem amb espècies sud-africanes. Això ho deixem assecar durant aproximadament una setmana i ho tallem en virutes i ho embossem en bossetes petites. Bàsicament anem a alimentària perquè som una empresa nova, tenim un producte molt nou, una categoria que l'hem de donar a conèixer, que com dèiem són els snacks de proteïna, i bàsicament som desconeguts, tant nosaltres com el producte, i ens anem a donar a conèixer. No tot és menjar. La del vi és una de les indústries amb més presència a l'alimentària. De fet, se li dedica gairebé un dels pavellons de la fira. I com la carn sud-africana, no tots els vins venen del Priorat, la Rioja o el sud de França. També participen al Saló Divinos i Divines. Lo que hacemos es importar y distribuir vinos. De momento tenemos en portfolio vinos de Argentina y de Uruguay. Próximamente tendremos de Sudáfrica y de Chile también, sin menospreciar la calidad de los vinos de aquí, obviamente que son excelentes.
creo que es interesante para que conozcan un poco tanto el mundo de la gastronomía, de la hostelería, de las tiendas, la gente interesada en un nuevo producto. Estos vinos yo creo que Alimentaria tal vez nos eche un cable para dar este paso. Entre els visitants, l'Alimentària té cada any la presència de companyies importadores, distribuïdores, càtering, però no tot passa directament pel paladar. Cartobol, afincada a Can Calopa, ofereix solucions per facilitar el trasllat i la comercialització de líquids com olis i vins. L'empresa va ser fundada l'any 83. Jo crec que van haver-hi dues o tres edicions al principi que no hi vam anar i des de llavors hi hem anat sempre. És un gran escaparate, és un lloc on podem rebre els nostres clients i clients potencials i bueno, és una manera, és un aparador i és el lloc on podem comunicar, la gent té observacions, té consultes, té inquietuds, té dubtes i és el millor moment, el boca a boca, vull dir, el face to face, de poder explicar als clients, resoldre qualsevol inquietud. L'Alimentària va molt més enllà de la gastronomia, ja que és un fòrum on les empreses poden relacionar-se i establir vincles. En aquest entramat també hi troba el seu lloc Kantar World Panel, una consultora d'investigació de mercats que aprofitarà la trobada per presentar un llibre sobre l'impuls de la marca per augmentar les vendes. Volíem donar-li una rellevància particular al fet de presentar aquest llibre. És un llibre que va de com les marques creixen, de com prendre decisions més exitoses, i pensem que és un foro en el qual estan reunits en el mateix moment i en un ambient molt adequat una quantitat molt gran dels nostres clients. I això ens ha fet pensar que potser era un bon lloc per explicar i per difondre el llibre. Alimentària, una de les parts que té és precisament d'intercanviar idees, opinions, aprendre, i per això és important que hi hagi tot tipus d'empreses, inclús encara que estigui la teva competència, és un lloc en el que d'una manera molt sana podem aprendre tots uns dels altres, i tant. També tenen seu a Sant Cugat i participen al Saló les empreses David McClellan, Alaska Seafood i Buró Veritas. I avui, per acabar, us parlem de la Fira del Sabó de Montgai, que és l'única al món. Aquest municipi de la Noguera ha aconseguit convertir el seu passat saboner en un dels seus potencials. Després de 8 edicions, la Fira Net ha permès estimular l'afició per aquest producte artesanal entre grans i petits. Montgai es vesteix de blanc, d'un blanc ben lluent com el dels anuncis de detergent. Aquí, però, el sabó que promocionen és artesà i natural. Aquest municipi de la Noguera té una tradició sabonera important, que l'ha permès convertir-se en la capital del sabó per organitzar una fira única al món al voltant d'aquest producte. Montgai avui en dia és la capital del sabó. De fet, tenim el reconeixement d'artesania de Catalunya de les 26 localitats reconegudes d'artesania. Montgai és una, en aquest cas concretament del sabó, tenim el reconeixement, aquest reconeixement oficial, però després tenim el reconeixement pràctic. De fet, no hi ha cap fira del sabó que es faci no sol a Catalunya, sinó ni a l'estat espanyol, i desconeixem Europa, però no tenim coneixença de que n'hi hagi cap més. Per tant, som una fira absolutament arrelada amb el sabó. Volem continuar amb aquesta tradició històrica de Montgai, que de fet Montgai és conegut a l'època mitjana perquè hi havia una fàbrica important de sabó. De fet, era tan important que en aquella època, no, el segle XVII, el segle XVIII, portaven a recollir les morques dels molins d'oli fins a l'Ebre i les portaven en carruatges fins aquí a Montgai, la qual vol dir que, imagineu-vos, de que l'Ebre hi ha gairebé dos dies de camí en carro, per tant vol dir que hi havia una indústria important. Volem continuar amb això, però sobretot al segle XXI, que és la clau, que és el reciclatge dels olis. A la mateixa plaça de Montgai, un taller ajuda els més petits a entendre com es fa el sabó i els permet fer el seu personalitzat en pocs minuts. He fet sabó en forma de cor. Porta colorant blau i colorant de llimona. Lo que estamos haciendo aquí es un taller para niños de jabón. Con glicerina, deshacemos la glicerina, los niños experimentan con los olores, las esencias, los colores, también con flores secas, han puesto también espliego, lavanda, han puesto también caléndula y diferentes flores secas y luego ya han procedido al desmoldado, bueno, a moldarlo y luego el desmoldado. A l'altra banda de la plaça, les mestres sabonaires remenen les calderes i mostren com es feia el sabó antigament. Cal, això sí, temps i paciència. Un litre d'oli per 200 grams de sosa. De sosa. Sí. I en acabat, un litre d'aigua, una miqueta més.
i depèn del calder, perquè si és gros no hi has de ficar més. Bueno, l'has de bocar, llavors s'aboca. Quan has fet una bullida, a la tarda l'aboco i l'endemà torno a fer el bullir. I llavors queda blanc com molt. Molt blanc. Però per mínim s'ha de bullir dos cops, no? Com més ho faràs bullir, més blanc queda. Amb 8 edicions a l'esquena, la Fira Net de Montgai s'ha convertit en una fira per a tota la família amb el sabó com a protagonista. Un mercat que, a més, reforça el paper dels artesans en un món industrialitzat. I el que ens hem trobat aquí és una sèrie d'artesans que creiem que avui en dia, amb les condicions que hi ha de treball, molta gent s'ha dedicat a l'artesania, que ho hem d'entendre com una professió, i que se'ls ha de donar la seva cabuda i poder que es puguin defensar amb els seus productes. Totes les coses tenen la seva vessant bona i dolenta, no? I una crisi econòmica també ha portat que en certs moments un s'hagi tingut que replantejar el que fa, el millor laboralment, hagi pogut transformar allò que era una afició que tenia en una forma de guanyar-se la vida, i sens dubte que l'artesania està tenint en molts sectors, uns més que altres per la complexitat que representa, una remuntada, perquè és una autoocupació per una banda, amb un nivell d'inversió relativament baix, poder fer allò que a un li agrada. Més enllà de l'artesania, el consistori vol estimular l'elaboració de sabó amb olis reciclats, una tasca en la que ja s'estan implicant els nens i nenes des d'algunes escoles de la comarca. Pues tot un quadrat, com a mi, no? S'ha de deixar un mes perquè s'acabi de secar. Els olis són amb oli reciclat, que ens donen els bars i així, i aquests són amb oli normal, que són amb diferents aromes. Sobretot en relació amb el reciclatge dels olis que es cunyen a les cases, que a vegades la gent desconeix que d'aquest oli fet a casa pot fer el seu detergent per la pròpia rentadora. Per tant, no sol reciclatge, sinó també s'estalvi econòmic per a aquestes famílies. Estem treballant molt en aquest tema, volem continuar aprofundint, i les properes edicions de Net de la Fira del Sabó de Montgai intentarem encara entrar més en el món de la educació, la pedagogia de cara als més petits, per arribar a totes les famílies. A través d'aquest treball pedagògic, l'Ajuntament ha aconseguit en pocs anys potenciar l'afició sabonera al municipi entre grans i petits. Una feina amb la voluntat de preservar aquelles tradicions més arrelades a la terra i que ens apropen més a la natura i al territori. I amb això acabem. Nosaltres posem el punt i final. Tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.